Veus, jo ara així no estic veient res, perquè el sol m'entra d'aquí no veig res. Però m'agrada com quedo, saps? Aquest enquadre m'agrada. Veieu que porta calcetes? Té entre 6 i 8 mesos, nou, li ve la regla, saps? I ara la tenim així. Li dura... No arriba un mes, però es fa... Has de canviar calcetes tota l'estona, i això. Però m'entren comunicacions, saps? No m'agrada que m'entren comunicacions, és que no cal. Bé, ja has vist una... Avui hem anat al mercat de Sant Antoni amb la família a passar una bona estona i m'he comprat... De fet, ara t'ensenyaré aquesta, però el primer que he comprat és el Jerry, d'en Tom and Jerry, saps? Que podria ser una peça de finals del 90, no, de finals del 80, perdó. Podria ser de Comics Spain, però no està marcada. Aleshores tinc un número de referència que he trobat a la red, però dubto... El que passa és que tant l'escultura com el material, com el tacte, és prou bo, ves que no ho sigui. En qualsevol cas ho he comprat, com dic, per dos motius. Un és l'escultòric i l'altre és la simpatia que tinc per la bestiola, saps? Perquè en Jerry sempre se les feia passar d'aquella manera amb Tom. I que els segons siguin primers, a mi m'agrada molt, saps? Que el de baix aconsigui amb intel·ligència està per dalt, m'agrada en un principi, perquè després no hi ha ni a dalt ni a baix, ni... Saps? Aquest motiu és prou interessant com per agafar la peça per fer una mica de pensament nou, saps? Que al llarg del temps això he arribat a aquesta conclusió, que no hi ha... Havent-ho, i les diferències hi són, saps? Però de cos filosòfic no hi són. No hi ha intel·ligents, no intel·ligents de fons. A efectes pràctics i de primeres sí, però en el fons no. Bé, doncs aquest ratolí també l'he agafat per reivindicar això, És una peça molt ben feta, és una escultura molt ben feta, volumètricament és impecable, els acabats estan molt ben fets. Fixa't els mofletes del ratolí. Oi que estan molt ben fets. La panxolina aquesta amb el cor que... Ai, mare meva! Doncs això, la panxolina aquesta està molt ben feta. El cromat, mira que no és el mateix color a dintre de l'orella que a la panxeta. Si gasta el morro i a la panxeta el mateix color, i aquí té un to més encès, saps? No, com veus, no està gravada, d'acord? Enlloc, no està gravada enlloc. El color és un verd fosc interessant, està prou ben conservada, i aquesta l'he vist allà, a una parada. He de dir que l'ambient del mercat de Sant Antoni els diumenges és especial. Si vas ja havent passat gairebé al matí, a les 12, és un ambient molt maco, molt festiu. Hi havia castellers, hi havia bandes, hi passava una rua,
tot bullint de vida, molt interessant. L'ambient és molt interessant. I aquella Barcelona, no? Aquella Barcelona on jo passava a diari pel mercat, ja us ho he dit a d'altres ocasions. Jo passava a diari pel vell mig del mercat, a la plaça, al centre, estaven hi era el peix, amb aquella olor, amb el terra mullat, amb el gel picat, amb les fulles verdes, i el barri està molt bonic. Bé, el Gerri. I després he agafat aquesta hipopòtama, que ara ja veuràs, això és un exercici de falta de memòria per part meva. Jo et vull parlar d'aquell hipopòtam que feia el viento huracanado, saps? Que bufava i allò ho resolia tot, l'hipopòtam aquell, però no me'n recordo com es diu. Ara ja m'ho direu per aquí, com es deia aquell hipopòtam. Doncs quan he vist aquesta peça m'ho ha recordat, i sé que està molt valorat entre els col·leccionistes i prou que m'agradaria tindre-la, però aquesta peça m'ha semblat molt singular també, la manera amb la que es posiciona el món així, amb molt de salero, saps? Dius, vinga, aquest ésser no tindrà gaire problema, com encarem la vida, no ha de tindre gaire problema. I és de 2008, és un trademark de DWALLC, un altre cop, com la caputxeta vermella de l'altre dia, de la casa Marukatsup. Vam dir que era japonesa, oi? Doncs això, Marukatsup. Mireu el Malik, que té una mena de... Ho veus? Que té una mena de triangle, dins de triangle, una cosa molt curiosa. I és molt simpàtica. Mira les manetes que té. Així, amb les ungletes així negres. No sé si s'està apreciant bé. Està marcada aquí al darrere, com dic. I és molt... La distribució de pesos està molt ben marcada. Aquí es presenta molt diminuta i aquí el volum ho té aquí. És molt volumètrica d'abdomen, saps? I fa una figura de hipopòtam molt simpàtica. Per què he agafat aquesta? Per el que et dic, perquè no la conec. I el fet de no conèixer-la m'ha fet, amb la referència aquesta de la simpatia de l'altre hipopòtam i que a mi els hipopòtams són bèsties que ja som simpàtiques, saps? Em són simpàtiques els hipopòtams. Doncs aquesta, mira que és maca, amb les pestanyes. I perquè m'ha recordat a l'altre hipopòtam, el del viento huracanado, doncs mira, aviam, fem memòria, que l'acabes de comprar, home. No se't pot haver oblidat el preu. El ratolí 5 euros. El Gerri 5 euros. I l'hipopòtam han estat 3, ara m'han recordat. 4 i 3, 7. I després he agafat aquest pin del Pep, saps? Però això, clar, això no és PVC, és un pin que es veu que ho comercialitzava el diari Marca, ves per on, i de l'Eurocopa del 2000, l'Eurocopa de 2000. Jo no soc futbolero ni d'Eurocopes, ni de Mundials, ara ja m'he retirat Però veure aquests nanos, ja de fa temps, em fa gràcia. Però he de dir la veritat, jo ho he comprat perquè pensava que portava la samarreta del Barça i pensava que la ubicava el Dream Team del 92, amb els Stoikov i companyia, saps? Però ja m'està bé. Aquesta peça és una peça molt maca del Pep. Però ja dic, si m'hagués fixat bé, no l'hagués agafat. Ja em va bé, mira.
Bé, doncs, això tenim, aquestes dues peces. Però més enllà de les dues peces, si t'he de dir la veritat, deixa'm que m'asseuré una mica millor al sofà, que si no em fa de... Espera, aviam si m'ubico bé. Doncs més enllà de... És que jo compro PVCs i he d'explicar una mica el que em passa. Primer, que tinc una resposta del meu cos. El meu cos respon davant de la possibilitat d'agafar aquestes figuretes. Després, m'importa molt quines figuretes agafo o quines no? No tant. Han de dir-me alguna cosa. Jo no busco fer col·lecció, no busco completar, no busco cap línia. Això no m'interessa tant perquè tinc l'avantatge d'estar començant. I crec que sempre estaré començant. Tinc aquesta intuïció. Aleshores, sóc més lliure per agafar. I sobretot, jo crec que aquestes peces, fer així amb la mà i tocar-les, és una fe de vida de l'experiència viscuda. Del que suposa poder baixar al carrer, estar viu per fer aquest... tindre la salut per anar, tornar, viure allà l'experiència que és el món. El món és el món viu. A mi m'emociona profundament fer aquest passeig. És igual, els diumenges a Sant Antoni, a qualsevol altre mercat, a una botiga de segona mà, o als encants, saps? Evidentment, els encants té un encant especial, i Sant Antoni per biografia també ho té molt per a mi. Però ja dic, jo crec que agafo aquestes peces per donar fe, per donar constància d'haver passat, d'haver efectivament haver tingut l'oportunitat de ser viu, de poder passejar per aquests llocs, per aquests indrets, tan vius, tan plens de vida, i és una mica com si estiguéssim passejant per una línia de temps on reculls totes les persones que han estat abans. Això també per mi és molt important, no? Tota aquesta marea humana d'avantpassats, de germans que han estat amb constància al llarg del temps, i dies, i mesos, i anys, i panys. Doncs aquesta idea també m'agrada molt i pren forma en peces així i les que no agafo de molt més temps endarrere, però no sé si m'he explicat amb claredat. No és tant la figura... A mi m'agrada molt que l'atzar hi sigui molt present també aquí, perquè les vides són molt atzaroses també. Jo estic visquent una vida que més del que m'imagino s'ha fet d'atzar, saps? És que té molt a veure, no tant la sort o la bona sort, sinó l'atzar, no? N'hi ha coses tan atzaroses. Som una cosa i no una altra, i som això i no allò, i hem anat per aquí i no per allà. Sí, per tendències naturals de ser com som, però amb tot l'altre també, no? I que ara podria tindre no un hipopòtam, no un rató, una rata, un ratolí, i una vespa i una col, vale? I jo presentar-te-les aquí, i una que sigui de Comics Spain i l'altra de vés a saber què, del McDonald's, saps? Doncs aquest joc dels disbarats, no? Que d'alguna manera ordena tot també, tu t'endreces també quan vas allà, saps? Tant els encants com el mercat de Sant Antoni també és fer també és una litúrgia que et reacomoda,
fas un repàs de línies de vida, fas contrast i valides, vas allà a validar-te, ¿vale? I això, els PBCs, jo crec que són la fe de vida, la fe d'aquesta constància, saps? Va molt més enllà. Aquestes figures, sent el més important, és intrascendent aquest tros de plàstic, saps? Anem a mercat, no ens enganyem, no ho sabrem, però anem a altra cosa, no anem de fet a col·leccionar. Sí, anem a col·leccionar un altre capítol de la nostra vida, no? Doncs jo, avui, diumenge 25 de gener de 2026, calla ara, calla, que justament un 25 de gener però de 1985, és a dir, si no em descompto, fa 41 anys que avui començava el servei militar, aquesta merda com un piano, saps? Agafava un tren borreguero d'aquests a Sants i tira cap a... és igual, això ja és un altre capítol, però no, aquestes efemèrides, igual que aquell dia vaig pujar que feia... estava sent un hivern molt dur, de temperatures molt i molt dures, molt i molt marcades, o avui, que també estic fent un capítol perquè aquest matí, d'un altre dolçor, he passejat per Sant Antoni, amb la família, hem pogut anar, i he agafat aquestes dues peces, no? Això em sembla, i després no m'oblido que li he fet, això és molt important per mi també, no és buscat, però és que ma filla ha vingut amb mi de la mà, saps? I jo li anava assenyalant els llocs importants per a mi, del barri on havia estat fanys i panys, i el bar Alegria, i saps, aquesta botigueta, i passava per aquí, al mercat, doncs, i l'ambient ple de vida, i les figuretes, i les paradetes, i ella era present de la meva mà, saps? Jo, això és el llegat que puc donar-li a la meva filla, saps? Aquesta experiència compartida i aquest parar un moment, sentir al carrer i dir tot això, no? I sentir tot això, doncs això és motiu principal també. Això no se'ns podria oblidar. Jo hi estic, com veieu, avui permeteu-me que les figuretes han passat a un pla molt important, que és de dir les coses pel seu nom i no perdre-me, saps? Perquè ens podrien enlluernar l'hipopòtam i la rata, però venen a dir una altra cosa, donant-li les... Mira, primer pla, per elles primer pla, però és el que venen a dir, aquestes fites tan mínimes, per això tan important, no? Doncs sí, m'has acompanyat avui, d'alguna manera tu també has vingut a Sant Antoni, així que estic molt content, i per això estem aquí, saps? Vinga, moltes gràcies, adeu.